Però vols que votem l'esmena o la moció? Jo votem l'esmena, nosaltres la presentem. Votem l'esmena. O simple, bueno, votem la moció. Votem la moció. És que al final concluirem tot el mateix. Votem la moció que no presenta l'esmena. Claro, es que yo veo que... Bueno, se vota la moció, no se vota la enmienda. El Partit Popular la vota a favor. Vale. Bé, nosaltres, com hem dit, ens abstenim perquè volem crear l'estudi. El grup socialista vota en contra. Se abstiene. Però com es diu l'esmena? Perdó, l'esmena sí que la presentem. Però l'esmena se presenta... Has dicho que no. Perdona, t'ha preguntat si presentes l'esmena o no, m'has dit que no. Disculpeu, pensava que estàvem parlant de la moció. No. És que, disculpeu tot el públic, però m'he liat una miqueta entre moció, esmena i tal i qual, no... No, hemos dicho que se votaba la moción en la que yo he dicho que matizaras concretamente para que conste bien costado para que luego no tal... Y entonces he oído por aquí que no, que se retiraba la enmienda, he oído. Entonces digo, ah, vale, pues se vota la moción. Le he preguntado yo si presentaba la enmienda o no y me ha dicho que no. Y se ha confundido. Se ha confundido, pues vale. Ahora de las menas y yo ya digo. Vale, entonces la enmienda, volvemos atrás, vale. El blog presentó una enmienda de presentar un estudio de todas las empresas de Moncofa o catálogo de estudio o catálogo de las empresas de Moncofa para proceder a la contratación con ellas. Esa es la enmienda. Para tenerlas, sí, pero... Per favor, ¿qui presenta l'esmena? Bien. ¿Qui la té que aclarir? Aclara, si quiere... Home, per favor, que estarem així tota la nit, l'heu dictant i l'altre copiant. Te demane, per favor, que no t'enrigues ni te burles de ningú, eh? Estàs enrient, eh? I la pròxima vegada que faltes al respecte, així t'enviaré al carrer, a qui siga, a qui siga. Tu has de tolerar que, com a jo president, tu te calles quan jo parle. Te pareix bé o no? Si me tornes a contestar, te tiraré al carrer. Abandona la sala. Te ho has buscat tu? T'ha avisat, t'ho ha dit 3 o 4 vegades. No fas cas, abandona la sala. Eduardo, quan jo li demane per favor que rectifique i que se comporte, si no me creu, jo ho tinc que enviar. Ho sap molt. Tiene que haber dos llamadas. Te torne a repetir. Dos llamadas al orden. Se lo he dicho 3 veces, Óscar, 3 veces. Para que quede claro, yo como se está grabando. 3 veces, ahí está grabado. Tiene que haber 2 llamadas al orden para proceder a tal. Yo ya la verdad no lo sé. He oído al alcalde 2 veces, no lo sé. Desaloja, por favor. No lo he oído. 2 veces tiene que llamar la atención. A ver, tú no sentís lo que le ha dicho. Yo no tengo que entrar en discusión. Això no és així. A veure, tu l'has llamat a l'ordre una vega i li has dit que si no callara el tiraries al carrer. L'has llamat a l'ordre una vega, molt bé. Ara, si ell torna a fer... M'ha tornat a contestar, li ha dit que no me contesti i ell ha dit que sí que me contestarà i li ha dit que el tiraré fora. Doncs tira. Però és que tu l'has llamat l'atenció... M'ha contestat 4 vegades, a més queda gravat. No tinc res més que dir, Eduardo. Està gravat. Jo vull fer constar, ja que sóc el principal al·ludit, que jo no li ha faltat el respecte a ningú, així n'hi ha molta gent, crec que ningú s'ha sentit ofès, m'he dirigit a Josep dient-li la puntualització que han fet, és veritat o no, Josep, que estava mirant-te tu, no m'he enris de tu, t'has sentit que jo m'ha burlat de tu, en cap moment, així n'hi ha molts testics que poden veure que jo ni li ha faltat el respecte, ni m'ha burlat de ningú, estàs prenent una medida injusta, però bueno, si tu és realment el que vols, jo crec que no és la solució, perquè jo no he dit absolutament res ni li ha faltat el respecte a ningú. Se veu que te molesta, te dona pena que estigui així o no ho entenc, perquè jo te torno a dir a qui li ha faltat el respecte, jo sí. Que digui alguna persona que se senta ofesa que jo li ha faltat el respecte. Aclarís-me-ho, per favor. A mi. Per què? Perquè t'estic dient que no contestes i que et digui una cosa, que te calles fins que te toque... Estàs fent-me el mateix. Però és que jo no puc consentir que tu me digues que jo estic burlant de ningú. Però és que en aquest cas el que no puc consentir que estiga burlant-se sóc jo. Però que jo no m'estic... Però de qui m'estic burlant jo? Però de qui m'estic burlant? De mi? De tu? No m'estic burlant de tu, és mentira, és fals. Està gravat, no haurem d'entrar en discussió. I què t'ha dit per burlar-me de tu? Ho has sentit tot el món i està gravat. Què has sentit? El secretari ha oído algo? ¿Tú has sentido algún comentario donde yo haga de menos a alguien o me burle de alguien?
No sé, yo he oído que el alcalde decía que te estaba riendo, pero... Pero me no estaba riendo, estaba, no, estaba diciéndole Josep así la puntualización. No, no puedo estar en todo. ¿Puede hablar en público? ¿Podemos hablar en... No, legalmente no se puede. Legalmente no se puede, legalmente no se puede. El público no puede intervenir. Público no puede intervenir. Por favor. Por favor. Por favor. Abandone el local que está perdiendo el respeto a la gente. Faça el favor, vostè també, abandone el local. Voldria fer una pregunta antes de que el concejal abandone la sala. El senyor alcalde se ratifica en el que està dient? Te demane, per favor, que te calles tu també i que quan m'ho dic, que en el que m'estan fent, després continuarem. Pues, antes d'anar-me'n, ja que no puc parlar... No, no, a tu no t'estic aviant, eh? No, m'ha dit que me calle. Que me calle jo també. Era per mi, no? Que calle tot el món i que quan abandone la sala continuarem. Pues, jo voldria dir que el grup del Partit Popular, una vegada més, ens assabentem del pleno perquè considerem desmesurades les medidas de l'alcalde que quan vol que algo no s'aprove, evacua el pleno. Bona nit. Que fos tan apte, eh? Que fos vist a la gent. Està... Este oirà. Supongo que sí, el sol legal. Jesús, per favor, abandona la sala tu també.